Bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Bé, avui és un dia especial per la secció d'Història i per tot l'Ateneu perquè és una sessió doble. Doble perquè avui és la primera de les dues sessions que dediquem a Lluís Companys. És un homenatge però també és una recerca, és a dir, fem recerca-acció, és a dir, reflexió i acció. Avui parlarem sobre el 6 d'octubre del 34, el que se n'ha dit ja el 6 d'octubre, què va significar, quines conseqüències va tenir, té alguna similitud amb el que està passant actualment, per què l'en té o per què no en té, és a dir, quines conseqüències pot haver. Per tant, això hem pensat que el millor que ho pot explicar és un historiador, Arnau González Vilalta, que hi ha excusos d'entrada que té poca veu avui i per tant no sé en quin moment podrà continuar, però farem tot el possible perquè sigui així. En canvi, l'acció potser la deixem per en Jordi Boixaderas, l'actor, que farà una lectura dramatitzada de la proclama d'una banda del que va estar el 6 d'octubre i de l'altra algun interrogatori de la causa judicial. Crec que aquest format, una mica a mig camí entre el que és la divulgació i el que és l'historicitat estricta, pot ser interessant. D'una banda, cal un context històric important, que és el que ens explicarà l'historiador, però també els textos, les paraules, què van dir, com es va dir en aquell moment, i ens ha semblat que aquest format podia ser útil. Dic que la sessió és doble perquè el dia 15 d'octubre, avui és 6 d'octubre, per tant també ho hem volgut fer coincidir especialment el 15 d'octubre, que serà l'aniversari del 75 aniversari de l'afusellament de Lluís Companys, farem un altre acte de característiques similars. En aquest cas l'historiador serà en Josep Maria Soler Sabater i en Jordi Boixaderas repetirà també amb una sèrie de textos literaris, millor, més que literaris, històrics o autèntics del moment. Per acabar la meva presentació, dir-vos 4 coses sobre l'Arnau González Vilalta, que és doctor en Història i professor del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha centrat les seves principals investigacions en diferents aspectes del nacionalisme català del període 1931-1945. Així, al marge d'articles i participacions en congressos, ha participat, entre altres, ha publicat, entre altres, els llibres següents: La nació imaginada, Els fonaments dels països catalans, 1931-1939, Els diputats de Catalunya a les Corts Constituents, 1931-1933, La irrupció de la dona en el catalanisme, 1931-1936, la creació del mite Companys, el 6 d'octubre, i la defensa de Companys per Osorio i Gallardo, Un catalanófilo en Madrid, Epistolario catalán de Ángel Osorio i Gallardo, i Els diputats catalans a les Corts Republicanes, 1933-1939, i Catalunya bajo vigilancia. I l'última que he publicat, Amb ulls estrangers, quan Catalunya preocupava a Europa, diplomàcia i premsa internacional durant la Guerra Civil 2014. En Jordi Boixaderas és prou conegut, però em sembla que també una breu nota biogràfica ens interessa a tots. És actor de teatre, cinema, televisió i de doblatge en català i en castellà. Ha estrenat autors catalans com ara Josep Maria Benet i Jornet, Joan Cavaller, Sergi Belbel, Jordi Galceran, Narcís Comatira i altres autors clàssics com Shakespeare, Goldoni, Brecht o Molière. La seva colorida veu el fa que sigui un gran bon doblador i un gran actor, evidentment. A més, és traductor de l'anglès al català, va estudiar filologia anglesa i és traductor homologat per TV3. En Jordi Boixaderas farà una lectura dramatitzada de la causa judicial. La causa judicial es va fer en castellà, per tant hi ha una versió castellana, però la Generalitat Republicana va fer una traducció al català. Nosaltres, per diferenciar les dues veus, la veu del fiscal i la veu d'en Lluís Companys, farem que
tenim només un actor, el fiscal parlarà en castellà i en Companys parlarà en català. Com que són dues versions reals, no estan traduïdes per nosaltres, sinó que han estat les autèntiques. Per tant, crec que això us pot interessar. Sense més preàmbuls, no sé si em deixo res, dono la paraula a l'Arnau González Vilalta. Hola, bona tarda. Veurem què podem fer. No tindré la veu d'emboixaderes, està clar. Bé, fa just una setmana de les eleccions del 27 de setembre al Parlament de Catalunya i 81 anys dels fets del 6 d'octubre. Quan preparava aquesta conferència a finals de juliol, per tant ja fa uns mesos, encara no sabíem com quedaria el país després de les eleccions i se'n plantejaven dues opcions en relació a la mirada històrica sobre el passat i sobre el present. Sobre Lluís Companys, sobre el 6 d'octubre, sobre el 9 de novembre del 2014, sobre el 27 de setembre, sobre el judici al Tribunal de Garanties l'any 35, sobre les querelles al president Mas, Arrigau i Ortega, sobre l'Esquerra Republicana de l'any 31 i la de l'any 2015, sobre la Lliga de Cambó i la Convergència i Unió de Pujol ja dissolta i separada de la Unió Democràtica, que ja no era la de Carrasco i Formiguera, sinó la de Duran, que no era la de Roca i Cavall, pare del convergent, que ja no ho és Miquel Roca, per altra banda, l'advocat de la germana del rei d'Espanya. Què vull dir amb tot això? Doncs que la història és un continu, un fil connectat que avança sense tallar-se, però que sovint, si fan nusos, algú decideix tallar-lo i començar-ne un altre de nou. Per tant, en conseqüència, es fa difícil establir clars lligams, conseqüències perfectes entre escenaris històrics allunyats en el temps, encara que de vegades ens semblen extraordinàriament propers. Se'm va demanar que parlés de Companys, del procés judicial que va haver d'afrontar entre el 27 de maig i el 31 d'aquell mes de l'any 35 davant del Tribunal de Garanties Constitucionals a Madrid, producte del moviment fallit del 6 d'octubre del 34. I la pregunta és, què és el que va portar aquell president, el segon president de la Generalitat Republicana, a ser detingut, empresonat, amb tot el seu govern al costat, jutjat a Madrid i que acabaria per veure com l'autonomia catalana aprovada l'any 32 era suspesa. Quin era l'escenari i quina significació tenia aquell procés judicial en aquells moments? Bé, com deia, en començar jo tenia dues opcions a l'afrontar aquesta conferència. Intentar teixir una connexió total entre els anys 30 i avui en dia o no fer-ho. Crec que el més sincer i el més adequat i idoni era situar una visió intermitja, és a dir, que compara similituds i diferències. I, evidentment, situant els anys 30, cal dir que, evidentment, Espanya, a l'any 31, ha vist com la monarquia cau, com s'instaura una república democràtica d'esquerres moderades, producte d'una crisi institucional total del rei, dels partits, del règim dictatorial. I aquest escenari podria equiparar-se amb el d'avui en dia, crisi institucional. Sí, podria equiparar-se. Però hi ha una sèrie de diferències. És a dir, Europa també estava com està avui en crisi, també tenia problemes aguts i per haver, però no era l'Europa, avui en dia no vivim, per sort, en l'Europa d'aquells moments on Hitler, entre d'altres règims autoritaris, on la Unió Soviètica marcaven la pauta ideològica del continent. Als anys 30, per altra banda, Catalunya obtingué l'any 31, a base dels fets consumats a través de l'actuació del president, del que seria president Francesc Macià, l'autonomia per primera vegada. I era una autonomia diferent de la d'avui en dia, absolutament diferent. Per què? Doncs perquè era l'única. Durant la República en pau, abans de la guerra, l'únic estatut d'autonomia aprovat és el de Catalunya, el del País Basc serà aprovat de manera pragmàtica per la República l'octubre del 36. I això és molt important perquè diferencia de manera absoluta el context dels anys 30 amb el context actual. Tota la tensió política espanyola de l'any 31 al 36 durant la Segona República es mou en aquests dos eixos, Barcelona-Madrid. Avui en dia ens pot semblar que també ho és, però hi ha molts d'altres actors. Als anys 30 només tenim una sola, per dir-ho en vocabulari d'avui en dia, comunitat autònoma, però en vocabulari d'aquells anys és regió autònoma. I aquest conflicte a Catalunya i Espanya no només és aquest conflicte, sinó que s'utilitzarà també en les disputes dretes-esquerres espanyoles. És a dir, el fet que existeixi una Catalunya governada per Esquerra Republicana servirà en les disputes generals espanyoles dretes-esquerres. Perquè una altra gran diferència
i Companys n'és el president a partir de la mort de Macià, és el partit que governa Catalunya. Catalunya és governada de manera hegemònica per Esquerra Republicana de Catalunya, de manera avassegadora. Guanya totes les eleccions, excepte les de novembre del 33, i ho fa amb majories absolutes als principals ajuntaments, al Parlament de Catalunya i a les Corts Espanyoles el 31 i el 36. És un partit diferent del d'avui en dia. És un partit socialdemòcrata, republicà, laic, però no és independentista. I això és transcendent. Esquerra Republicana no són independentistes fins a l'any 89. I aquest partit és liderat per Macià i pels sectors de l'estat català que van a retirar Macià, que sí que són independentistes, però són el sector minoritari dins del partit. Per tant, una diferència abismal entre l'esquerra republicana, entre el context d'aquells moments i el d'avui en dia. I per part de la dreta catalana, 3/4 del mateix. És a dir, evidentment, la Lliga de Francesc Cambó no és independentista. És un partit conservador de les elits industrials, agràries, però també de les classes mitjanes i és autonomista, senzillament autonomista. I tot això en una Catalunya també molt diferent de la d'avui en dia, socialment, econòmicament, segregada entre uns pocs rics, una estreta classe mitjana i una àmplia sèrie de grups socials de classe baixa, obrers, pagesos. Per tant, és una societat que soluciona els seus conflictes polítics i socials sovint a través de la violència, a través de les proclames, de saltar-se les lleis. És una societat sense estat del benestar ni cobertura sanitària. I això ens diferencia absolutament. Un país on seria impossible i impensable una coalició com la que s'ha presentat fa pocs dies a les eleccions del 27 de setembre. És a dir, és impossible un Junts pel Sí entre la Lliga Catalana de Cambó i l'Esquerra Republicana als anys 30. Era impossible, inviable. I tot i tenir clar que col·laboraran a les Corts Espanyoles en defensa de l'Estatut, però és impossible. I aquest és un element que ens distancia als anys 30 de l'actualitat de manera absoluta. Però, per altra banda, tinguem en compte que aquests dos partits, Lliga i Esquerra Republicana, ocupen tot l'espai polític català. És a dir, no hi ha espai per partits polítics que no siguin d'obediència catalana, a diferència d'avui en dia. Això és una diferència abismal. I en tot aquest escenari republicà hi tenim la figura de Companys. El mite, el president màrtir assassinat l'any 40 per Franco a manera de matar una part de Catalunya, una certa Catalunya. Una figura absolutament complexa, sense la qual no entendríem, no s'entenen moltes coses. De fet, és un personatge històric, ho veurem suposo en una conferència que es farà d'aquí uns dies, que va molt més enllà de la seva mort. Però és veritat que la seva mort sembla que ho hagi tapat tot. I la seva vida bàsicament és transcendent pel que fa a la posteritat, a la història, bàsicament pel període que són els anys 30. Sense els anys 30, Companys no hagués passat a la història. Sense la seva mort, Companys hagués passat d'una altra manera a la història. Els anys 30 ho marquen tot. I torno a la pregunta, és a dir, la pregunta és per què se senta aquell president de la Generalitat al banc dels acusats al maig del 35 al Tribunal de Garanties Constitucionals? De què se l'acusa? Quin context ha derivat en aquell escenari? Doncs jo crec que se l'acusa, i en això podem aproximar-nos al present, de gestionar la increïble complexitat de la societat catalana del moment. És a dir, la societat catalana del moment té una sèrie de conflictivitats internes d'una gran transcendència i a sobre està incorporada en una confrontació dreta-esquerra espanyola i en un context europeu d'una gran inestabilitat. Companys havia accedit a la presidència de la Generalitat a principis de gener del 34, quan mor Macià, i sorprenentment o no, i després d'anunciar en diverses ocasions els anys anteriors que havia volgut deixar la política, Companys acaba liderant un partit en el qual no té gaires suports. És a dir, és una figura útil però no té molts suports. I ve d'ocupar tota una sèrie de càrrecs. És a dir, Companys del 31 i el 34 és l'home polític per excel·lència. És alcalde de Barcelona, governador civil de Barcelona, ministre de Marina, diputat a les Corts Espanyoles, diputat al Parlament de Catalunya, president del Parlament de Catalunya i president de la Generalitat. És a dir, no es poden acumular més càrrecs i passar per més càrrecs en menys poc temps. I arriba a la presidència de la Generalitat quan just la república que s'havia proclamat amb un esperit d'esquerres moderades, doncs quan aquella república ha vist com les forces conservadores, espanyoles i també catalanes, han guanyat les eleccions a Corts al novembre del 33. Els han guanyat la CEDA, el Partit Radical i la Lliga a Cambó. Per tant, Catalunya esdevé una illa en mans de les esquerres moderades en una Espanya republicana però en mans de les dretes.
I aquest és el gruix del conflicte que portarà a la presó a Companys. La pugna entre uns republicans espanyols d'esquerres, entre els quals hi ha Esquerra Republicana, que volen modernitzar Espanya, que volen acabar amb el poder temporal de l'Església, que volen redistribuir la riquesa, que volen alfabetitzar la població, una política reformista moderada, pausada, i una dreta catalana i espanyola que no vol cedir ni una part del seu poder econòmic i social. Per tant, aquesta esquerra, dins de la qual hi ha Esquerra Republicana, acaba per apropiar-se i per dir que l'única república legítima és la seva. I per tant, quan les dretes espanyoles i catalanes al novembre del 33 accedeixen al poder i ho fan amb la força dels sufragis, dels vots, doncs les esquerres no ho accepten. No accepten que la legalitat serveixi a unes forces que no s'han reivindicat com a republicanes, doncs no accepten que puguin governar la república. A tot això, a Catalunya hi ha tota una sèrie de conflictivitats internes en les quals Companys té un paper transcendent. A Catalunya, i avui en dia això no existeix, hi ha un sindicat anarquista, la CNT, que no es presenta a les eleccions, que fa intents revolucionaris. Per altra banda, Companys creu realment que el que s'està a punt de produir a Espanya i a Catalunya és un cop d'estat feixista, un cop d'estat dictatorial, perquè les dretes europees d'aquells moments, siguin Espanya, sigui Gil Robles, sigui Hitler, sigui Mussolini, van en aquella dinàmica. Per tant, ens trobem en uns anys, a diferència, avui en dia també hi ha demagògia i populisme per totes bandes, però a diferència d'avui en dia ens trobem en uns anys dels 30, on realment el nazisme, el feixisme i la Unió Soviètica estan presents. Per uns, per Esquerra Republicana, tota persona de dretes és un feixista potencial, un actor defensor d'una dictadura potencial. Per les dretes, tota persona d'esquerres, siguin moderades o no, és un potencial agent de Moscou. Per tant, Companys, Esquerra Republicana, la Generalitat, Azanya, el PSOE, les esquerres catalanes i espanyoles es neguen a acceptar els resultats electorals. No accepten que governi la dreta. I aquest no governar, aquest no acceptar que governi la dreta, acabarà confluint a partir de l'estiu del 34 en la premissa i en l'organització d'algun tipus de moviment armat, però també polític, que acabarà portant a Companys al balcó de la Generalitat el vespre del 6 d'octubre per proclamar l'estat català dintre de la República Federal Espanyola. Per tant, aquesta és una proclama que el que intenta fer és el mateix que havia fet Macià 3 anys abans. Macià que havia fet el 14 d'abril del 34, proclamar la República Catalana dintre de la Confederació dels Pobles Ibèrics. Companys farà el mateix i ho farà en diferents direccions, i ho farà perquè Companys és una figura extraordinàriament criticada per una suposada manca de nacionalisme, de pedigrí catalanista. I això el portarà, entre d'altres parts, a haver de lidiar, a haver de resoldre les tensions internes dintre d'Esquerra Republicana amb els sectors independentistes. És a dir, Companys ha d'escenificar que és prou catalanista. Companys ha d'escenificar que és prou catalanista però no independentista. Companys ha d'escenificar que és part d'un catalanisme que, com van demostrar els resultats de fa una setmana, ha mort històricament. El catalanisme que va morir el 27 de setembre, aquest catalanisme que podia representar Unió Democràtica, una part del PSC, ha mort electoralment. Però als anys 30 aquell és el catalanisme majoritari. Els independentistes, separatistes en aquells moments, són extraordinàriament minoritaris. I encara hi ha tota una altra llarga sèrie de tensions que acabaran portant aquest octubre del 34. La societat catalana d'aquells moments, com dèiem, és extraordinàriament desigual socialment. Avui ens sembla que la societat pot ser molt desigual, però és molt menys que la dels anys 30. Hi ha una altra sèrie de conflictes que són, i ara cediré la paraula a en Jordi Buixaderes, que són, i en els quals intervé Companys, conflictes agraris, conflictes sobre la llei de contractes de conreu, conflictes entre els propietaris agraris i els pagesos que treballen la terra, en els quals Lluís Companys intervé. Companys és un home que està a tot arreu. Per això, la seva mort l'any 40 sembla que tapa tota la seva llarga trajectòria, però Companys està a tot arreu. Ha sigut fundador de la Unió de Rabassaires, ha sigut advocat d'anarquistes. Per tant, és un personatge que està a tot arreu. I tota aquesta olla a pressió europea, tendències d'extrema dreta i d'extrema esquerra, ascens de Hitler al poder al gener del 33,
extensió de la Unió Soviètica o del comunisme arreu del continent europeu, amb l'intent de crear dictadures del proletariat a moltes parts del continent, tensió entre una Catalunya d'esquerres i un govern espanyol de dretes, tensió entre una dreta catalanista que està defensant la patronal dels propietaris agraris i una esquerra republicana que s'alinea amb els pagesos de classe mitjana o baixa. Tota aquesta tensió, juntament amb l'actuació d'elements com Josep Dencàs, els sectors independentistes d'Esquerra Republicana, tot això ha de treure, és una olla a pressió que ha de sortir, treure aquesta pressió per alguna banda. Aquesta opció, aquesta pressió sortirà el 6 d'octubre del 34 de l'única manera que creu, companys, que pot produir-se, que és fent un gest com el de Macià. Macià havia proclamat la República Catalana i havia aconseguit l'autonomia. Cap tropa, cap soldat havia sortit al carrer, ningú havia disparat cap tret, amb una sola proclama en un balcó havia fet canviar un règim, ho havia fet el mateix Companys hores abans a l'Ajuntament de Barcelona, i Companys creu que podrà fer el mateix. Tornarem a l'any 31 senzillament fent una proclama al balcó. Evidentment, això serà molt més complex. I el que farà Companys, i ara cedeixo la paraula, és fer la proclama de l'Estat català dins de la República Federal Espanyola com a intent de superar tota aquesta amalgama de problemàtiques, com un pas endavant a veure què passa després. No com una solució, sinó fem això a veure després quin escenari ens queda. I el text d'aquesta proclama és el que ara ens llegirà en Jordi Buixaderas. Catalans, les forces monarquitzants i feixistes que d'un temps ençà pretenien trair la república han aconseguit el seu objectiu i han assaltat el poder. Els partits i els homes que han fet públiques manifestacions contra les migrades llibertats de la nostra terra i els nuclis polítics que prediquen constantment l'odi i la guerra a Catalunya constitueixen avui el suport de les actuals institucions. Els fets que s'han produït donen a tots els ciutadans la clara sensació que la república, en els seus fonamentals postulats democràtics, es troba en gravíssim perill. Totes les forces autènticament republicanes d'Espanya i els sectors socials avançats, sense distinció ni excepció, s'han aixecat en armes contra l'audaç temptativa feixista. La Catalunya liberal, democràtica i republicana no pot estar absent de la protesta que triomfa arreu del país, ni pot silenciar la seva veu de solidaritat amb els germans que en les terres hispanes lluiten fins a morir per la llibertat i pel dret. Catalunya arbora la seva bandera, crida a tothom al compliment del deure i a l'obediència absoluta al govern de la Generalitat, que des d'aquest moment trenca tota relació amb les institucions falsejades. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats del poder a Catalunya, proclama l'Estat català de la República Federal Espanyola i en establir i fortificar la relació amb els dirigents de la protesta general contra el feixisme els invita a establir a Catalunya el govern provisional de la República que trobarà en el nostre poble català el més generós impuls de fraternitat en el comú anhel de bastir una república federal lliure i magnífica. El govern de Catalunya estarà en tot moment en contacte amb el poble. Aspirem a establir a Catalunya el reducte indestructible de les essències de la república. Invito tots els catalans a l'obediència al govern i a que ningú no desacati les seves ordres. Amb l'entusiasme i la disciplina del poble ens sentim forts i invencibles. Mantindrem a ratlla a tothom, però cal que cadascú es contingui subjectant-se a la disciplina i a la consigna dels dirigents. El govern, des d'aquest moment, obrarà amb energia inexorable perquè ningú no tracti de pertorbar ni pugui comprometre els objectius patriòtics de la seva actitud. Catalans, l'hora és greu i gloriosa. L'esperit del president Macià, restaurador de la Generalitat, ens acompanya. Cadascú al seu lloc i Catalunya i la República al cor de tots. Visca la República i visca la llibertat. Barcelona, 6 d'octubre del 1934. Tribunal de Garantías Constitucionales. Vista de la causa contra los exconsejeros de la Generalidad. Calificaciones provisionales del fiscal de la República y de los abogados defensores. Declaraciones de los señores Lluí, Comorera, Esteve, Gasol, Barrera, Mestres i Companys. Processat. Vaig començar a parlar al balcó que dona a la Generalitat
a les 8:05 o a les 8:07. Feia brevíssims moments que havien tocat les 8. Jo crec que a la segona campanada d'aquesta hora vaig estar 5 o 10 minuts sense poder parlar pels aplaudiments de la multitud. Vaig llegir la locució durant 15 o 20 minuts. Després me'n vaig anar al meu despatx. El senyor Tauler el vaig enviar a 2 o 3 quarts de 9. He d'anar recordant les hores per les moltes coses que vaig realitzar aquell dia. ¿Quiere usted explicarme algunos términos de la declaración esta? Empieza diciendo: catalanes, las fuerzas monarquizantes y fascistas que de un tiempo a esta parte pretendían traicionar a la República han conseguido su objetivo y han asaltado el poder. ¿Esto se refiere a elementos que habían entrado a constituir el nuevo gobierno? A alguns dels nous elements. No le digo que precise porque de las manifestaciones anteriores se infiere que esto se referia a la CEDA, els quals no s'havien presentat com a republicans en les eleccions i mantenien una significació que no hi havia manera que fessin la declaració republicana. Después dice: Cataluña enarbola su bandera, llama a todos al cumplimiento del deber y a la obediencia debida al Gobierno de la Generalidad, que desde este momento rompe toda relación con las instituciones falseadas, recabando para sí todo el poder. Sí. Usted era el presidente de la Generalidad, por consiguiente, según el Estatuto, representante del Estado español en Cataluña. ¿De modo que significava eso la ruptura de usted con esa representación? Naturalment. Per a mi, adoptant l'actitud que adoptava, anava a defensar la República, que era en perill. Anava a defensar la República i, per tant, per a mi, la meva posició era perfectament constitucional. Anava a defensar la República i l'autonomia catalana. Y como hablaba de que recababa para sí el gobierno todas las facultades, quería decir que usted rompía esa representación del Estado central y se consideraba depositario de todo el poder. La trencava per anar immediatament a refer-la, perquè convidava a totes les forces republicanes que vinguessin a Catalunya a constituir el govern de la República. El gobierno provisional de la República Federal que usted había proclamado, pero que no estaba constituido. Naturalment que no estava constituït el govern de la República, més que en la meva ment, perquè creia, hi havia el temor encara, que estàvem davant d'un cop d'estat o una dictadura feixista. De suerte que usted proclamaba la República Federal, pero contaba usted con otras regiones o provincias de España para constituir la Federación. No. Es decir, todo ello dependía de que otras regiones quisieran entrar en ella. Naturalment, nosaltres estàvem en una república integral. No vull oposar a la paraula integral, no és això exactament, la paraula federal. Es fa la federació a mida que la voluntat de les regions autònomes vulguin entrar en la federació y estiguin capacitadas para la autonomía. Pero lo que usted había proclamado era el Estado catalán con vistas a instaurar la República Federal e invitando a usted a constituir un gobierno republicano de suerte que no estaba constituido. Es clar que no. Usted, en una declaración, me parece que ha dicho que pensaba que ese gobierno lo presidiese el señor Azaña. No, mai. Tinc la seguretat que no ho he dit. Vaig creure que estàvem en dictadura y vaig voler defensar la República y la autonomía de Cataluña. ¿Recuerda usted haber declarado que, aunque hubiera sabido que se trataba de fuerzas regulares, hubiera insistido en que se defendiera la Generalidad? En la meva primera declaració em vaig limitar a dir que jo era l'únic responsable de tot perquè els moments no eren apropiats per a una altra cosa. Però després sempre he dit que no sabia a quin tipus de govern podien obeir les forces. En una declaración ha dicho usted que aunque hubiera sabido que las fuerzas eran regulars, sí, però no sabia quin tipus de govern podien obeir. Què significa la paraula regulars? A la meva manera de veure, que marxen en formació d'una manera regular. Jo no soc cap tècnic, no ho sé. De modo que usted no sabía a qué tipo de gobierno obedecían, porque había un gobierno. Si demà s'instaura una dictadura, aquest govern no és govern per a mi. Mi pregunta es, usted sabía que había gobierno, pero ¿sabía que hubiera otro además de ese? La cosa és ben clara, hi havia un govern, es provoca una crisi i entren en el nou gabinet elements al nostre judici de dubtós republicanisme. Vaig creure la república en perill. Aquests senyors no havien votat la Constitució.
havien amenaçat d'apoderar-se de l'Estat, tenien una concepció de l'Estat contrària a tota república parlamentària, eren de tipus feixista. Entren en el poder que havien dit que era el seu segon objectiu, ja que anaven a apoderar-se de l'Estat. Per nosaltres allò no era un govern. Esto quería yo aclarar. Si a lo que usted se refería al hablar de dudas era que esas fuerzas estaban al servicio del gobierno que entendía usted podía ser fascista, o que eran fuerzas al servicio de otro gobierno distinto del que usted tenía noticia que se había formado. No m'interessava que el govern fora de dretes o d'esquerres perquè repetidament s'ha vist en el to de la meva veu, a l'exercici de la presidència de la Generalitat i a la meva obra de govern, només m'interessava que no estigués la república en perill. No em ficava si el govern era de dretes o d'esquerres, però sí temia que haguessin estat entronitzats uns elements feixistes o monarquitzants o una dictadura. Pero, refiriéndose al gobierno que usted tenía noticia que se había formado, esclar, el govern aquell que va fer una primera declaració i després van veure la trajectòria que seguia i que encara no havia acabat. Estàvem en plena dictadura. La duda se refería entonces a ese gobierno. ¿Esclar? Bien, vamos a aclarar otros extremos. El de esa comunicación telegráfica que intentó el día 4 sostener con su excelencia el presidente de la República y que no pudo por dificultades de transmisión. En vista de ello, usted se puso en comunicación con el secretario particular de su excelencia y le dijo lo que, si usted lo recuerda, yo quisiera que nos contara. Va ser un acord del govern. Davant la temença, això demostra l'expectació que havia produït a Catalunya la crisi, que el govern de l'Estat poguessin entrar aconseguint llur segon objectiu, els elements als quals acabo de referir-me. El govern es reuní i acordà que advertíssim respectuosament a sa excel·lència de la inquietud, el sobresalt i l'alarma que implicaria a Catalunya l'entrada en el poder d'elements que no havien votat la Constitució ni havien fet declaració de fe republicana i que altrament tenien formació i propaganda de tipus feixista. ¿Tiene el señor Companys noticia de que esos elementos habían hecho declaraciones prometiendo defender a la República por los medios que la República pusiese en sus manos? M'havia assabentat precisament de declaracions completament contràries. ¿Cuándo se hicieron esas manifestaciones fascistizantes? Allò feixistitzant estava en el to de veu. Els discursos eren heroics, els tons bèl·lics, amb insígnies, amb frases de presente i adelante, amb manifestacions bèl·liques, tot el to de veu i manera de dir i d'orientar. A més, la concepció de l'Estat. Entonces, si consideramos que en el movimiento de la Generalidad había algo de heroico, ¿tendremos que conceder que era fascista también? No, todo el contrario. El señor Companys ha aceptado noblemente toda la responsabilidad y no ha querido decir algo sobre presión de imponderables que pudieran haber influido en su ánimo y haber determinado cierta actitud. Naturalment que hi va poder haver pressió d'imponderables, però era un imponderable que feia pressió sobre un sentiment que compartíem tots, de manera que la coacció moral arriba fins on arriba el sentiment. Bé, després d'aquesta veu, doncs la meva veu no podrà aportar res de bo, no? Però bé, com hem vist, tant la proclama com la intervenció de Companys a Madrid al judici de l'any 35 ens situa en unes diferències absolutes amb el context actual. Companys està defensant de manera aferrissada la Constitució republicana i l'esperit d'esquerres moderades que l'ha portat a ser aprovada a finals del 31. Res més lluny, totalment lluny a les antípodes de la situació actual. Companys no està fent, i això cal tenir-ho clar, una proclama de cap manera independentista. Està fent un moviment polític de caire espanyol amb una idiosincràsia i una part de caràcter català, és a dir, reafirmant l'autonomia, però fent el que el catalanisme ha fet durant 100 anys, dir-li a Espanya com ha de ser. És a dir, Espanya
heu de ser una república federal. Així nosaltres hi encaixarem i vosaltres sereu més moderns, us adaptareu més al que nosaltres volem. És a dir, el catalanisme als anys 30 i posteriorment ha intentat reformar Espanya i això és el que s'ha trencat en aquests últims anys i el que diferencia el moment present que estem visquent, siguem favorables o contraris a la independència de Catalunya, dels anys 30. Companys no proposa en cap moment la independència de Catalunya, ni ho proposa el 34 ni durant la Guerra Civil. Per tant, el moviment del 6 d'octubre del 34, el que es podria semblar, perquè fracassarà, és el 9 de novembre de l'any 2014, de l'any passat. És un intent frustrat de donar la veu o de portar Catalunya cap a alguna altra via. 27 de setembre i els seus resultats no sabrem si serà un nou 6 d'octubre o no, ho veurem en l'aplicació, si hi ha govern o no, i en les polítiques que se'n faran. Però el 6 d'octubre, com ara insistiré, com explicaré, és un moviment que fracassa, és un moviment que no té cap suport en les posicions i en els arguments que exposa companys fora de Catalunya, i és un símbol que ha quedat com la impotència històrica del catalanisme per arribar fins al fons dels seus projectes. Mentre Catalunya Companys proclama l'estat català dintre d'una república federal espanyola que ningú fora de Catalunya acull com a pròpia, a Madrid, a León, a d'altres bandes, a Astúries sobretot, el PSOE, la UGT, s'aixequen en armes en defensa de la república o ja directament en defensa o en proposició d'una revolució social. A Catalunya Companys està liderant un moviment que senzillament és un moviment d'elits, que després veurem que també a la resta del territori català té d'altres derivades, però està liderant un moviment que pretén de manera imprecisa fer amb una proclama de balcó un nou canvi de règim com havia passat l'any 31 i que per altra banda intenta resoldre els conflictes interns dintre d'Esquerra Republicana entre els que li diuen tu no ets prou catalanista, tu no ets prou nacionalista i aquells sectors independentistes d'estat català dintre d'Esquerra Republicana. Companys dirà llavors, quan ha fet aquesta proclama, ara ja no direu que no sóc catalanista. Avui en dia aquesta proclama se li podria tornar a dir tu no ets ja independentista. Aquesta és l'evolució que hi ha hagut. Què està fent Companys? Està intentant, com d'altres fora de Catalunya, tornar a l'any 31. No ens agrada que les dretes, encara que hagin guanyat unes eleccions, governin. Per què? Perquè, segons ells, no tenen legitimitat. La república només pot ser d'esquerres. I aquest és un problema d'assumpció de la legitimitat electoral complicat. Però és veritat que les dretes republicanes, les dretes espanyoles, sigui el Partit Radical, sigui la CEDA sobretot, volen pràcticament diluir tota la legislació reformista del primer bienni republicà. És veritat això, però encara que això sigui veritat, com no acceptes els resultats electorals? Per tant, és un conflicte, és un problema, se salta la llei volent defensar la llei, se salta la Constitució volent defensar la Constitució. Situació absolutament diferent de l'avui en dia. Si algú se salta la Constitució espanyola, se suposa, en el cas català o independentista català, no serà per tornar-la a l'esperit del 78. I mentre això passa, mentre Companys fa aquesta proclama al balcó, el que intenta fer és convèncer els militars que hi ha cantonats a Barcelona, a Catalunya, que li donin suport. I parla amb el responsable, amb el capità general, el general Domènec Batet, a Barcelona, i li intenta dir jo estic defensant la legalitat real, la legitimitat republicana, no pots no donar-me suport. Intenta convèncer-lo, evidentment no, però evidentment no passa i Batet obeeix les ordres del govern de Madrid. I el govern de Madrid que diu disparin canonades sense la metralla o sense fer mal excessiu, disparin i ràpidament veuran que això no va enlloc. I això no anirà enlloc. El 7 d'octubre, poques hores després, Companys es rendeix. Perquè Companys ha fet un gest, perquè Companys és un polític amb un caràcter d'alts i baixos, amb un ego molt fort, però és un polític de gestos abrandats, és un polític d'acció, li agraden aquests gestos, i és un gest que li serveix per intentar diluir, per intentar tapar tota la complexitat que hi ha dintre del seu propi partit i dintre de la societat catalana. Anem a fer un gest heroic, un gest dramàtic, amb una proposta política, però un gest a veure com reaccionen tots els actors polítics. I reaccionen d'aquesta manera.
traient les tropes de l'exèrcit espanyol als carrers, i Companys, en canvi, no ordena totes les forces que tenia a les seves ordres que entrin en el combat. Per tant, centenars de rabassaires que venen de les comarques cap a Barcelona, centenars de militants d'Estat català que estan més o menys ben armats, més aviat poc armats, no entren en combat. Només uns pocs, aquí a la part baixa de les Rambles, només en d'altres parts de Catalunya entraran en combat. Per què? Perquè Companys està fent un gest polític, no està liderant una revolució que vulgui amb la força de les armes, si fa falta canviar res. Està fent un gest polític per intentar veure si aquell escenari extraordinàriament complex es resol d'alguna manera, pràcticament sol. En aquest cas, el que acabo de dir podria semblar el cas de Mariano Rajoy avui en dia, que tot es resolgui sol fent algun tipus de gest, però bé, no crec que volguessin aquestes similituds i aquestes aproximacions. Però bé, Companys fa això, no li surt bé, és detingut. I mentre és detingut ell i el seu govern és empresonat al vaixell presó Uruguai a Port de Barcelona, a la resta de Catalunya s'està produint tot un univers de realitats locals i comarcals. A Barcelona hi ha una realitat, i a vegades sembla que a Barcelona determini tot el que passa a Catalunya, però això no és així. A cada poble i ciutat de Catalunya, a petits pobles, pobles capitals de comarca, hi ha actes des de la proclamació de la independència de Catalunya en alguns llocs fins a la proclamació del comunisme llibertari. Cada actor polític, a cada municipi, a cada barri, sigui de la CNT, sigui comunista, sigui d'Esquerra Republicana, sigui d'Acció Catalana, actua d'una manera diferent. Per tant, una cosa és el que passa a Barcelona i una altra cosa és el que passa a Catalunya. Però com que sempre ens queden i sempre acabem mirant el que fan els grans líders i els grans noms, doncs el que passa a la història és més l'empresonament i el judici a Companys que no pas els centenars de judicis que patiran rabassaires i militants de base de certes formacions polítiques. Companys és detingut, és portat al vaixell presó Uruguai i s'inicia un procés en primera instància sota jurisdicció militar que acabarà passant a jurisdicció civil posteriorment. I evidentment aquest procés, segons la justícia militar i després la civil, s'intenta fer com un procés més, com un procés delictiu de superació de la legalitat republicana sense més ni menys. Però el que ràpidament veu Companys, i en aquest cas amb una intel·ligència política molt clara, i també el seu advocat, Ángel Osorio Gallardo, un madrileny monàrquic, conservador, però amic de Companys, i que s'ha passat al bàndol republicà, s'ha fet demòcrata i creu que la república és la solució, doncs el que veu en Companys i el seu advocat és que allò és l'oportunitat de centrar Companys, de crear és a dir, de fer una campanya d'imatge absoluta, una campanya d'imatge total, de crear un ideal de Companys i intentar aproximar-lo a la imatge pública de Macià. És a dir, Macià era inqüestionable. Macià era una figura alta amb els cabells blancs, un quixot, un romàntic, inqüestionable per tothom, des de la CNT a la Lliga. Companys no. Companys era una persona qüestionada per tothom. És a dir, ens ha quedat una imatge de Companys mitificada pel seu assassinat l'any 40, però Companys en vida, i sobretot durant els anys 30, és una figura qüestionadíssima, criticadíssima per tothom, per tots els sectors, des del seu propi partit fins a l'oposició. I el que intentarà fer amb el seu empresonament és redefinir la seva imatge pública, és a dir, crear una mena de mitificació al seu voltant. I això el portarà des del seu empresonament fins al seu alliberament, en assumir tota la culpa, com es deia a les intervencions del judici, tota la culpa del moviment del 6 d'octubre del 34. Tota la responsabilitat és seva. Ell és l'autor intel·lectual, ell ho és tot. Per què? Doncs perquè vol dibuixar-se, redimensionar-se, situar-se com un personatge de consens. I aquí hi ha un altre element extraordinàriament interessant, si volem comparar-ho amb l'actualitat. I és que Companys, en tot el procés judicial, i després en els mesos que aniran fins a l'esclat de la Guerra Civil, passarà a ser realment un mite d'aquella part de la societat catalana del centre-esquerra, del centre fins a l'esquerra més o menys radical, però també de les esquerres espanyoles. És a dir, Companys no és un personatge exclusivament català. El judici a Companys no és un judici
a un nacionalista català, no és un judici contra la proclamació de l'estat català, és un procés judicial contra un republicà espanyol que a més és catalanista i té, evidentment, una part important de fet i de conflicte català, però és un personatge d'abast espanyol. I això, evidentment, ens diferencia i ens distancia de l'actualitat. Per què? Perquè això ha passat en diferents etapes de la història, sense una esquerra espanyola que vulgui una Espanya democràtica, és impossible, o ha sigut impossible històricament, l'autonomia catalana. Sense el suport del nacionalisme català d'esquerres tampoc hi ha possibilitats, com a mínim als anys 30, d'una Espanya democràtica. I això fa que Companys, encara que no agradi al PSOE ni a Azaña el seu gest, doncs esdevingui un personatge popular a Espanya. S'escriuen llibres sobre ell a Espanya. La seva imatge és popular més enllà de Catalunya. És el president que s'ha sacrificat per Catalunya, però s'ha sacrificat per la República Espanyola també, des de la seva posició. Per tant, això ens diferencia de manera absoluta. Per què? Perquè en aquests moments l'independentisme és marginal i hi ha connexions totals entre les esquerres catalanes i espanyoles moderades. Les radicals també, evidentment, la CNT catalana i espanyola també ve a ser el mateix. Avui en dia això no existeix. És a dir, no hi ha una proximitat, no s'aixecarà ningú contra el processament d'Artur Mas, no s'ha aixecat ningú reclamant un referèndum d'autodeterminació. Per tant, aquesta és una distància històrica absoluta, o sigui, per bé o per mal, no ho jutjo jo, però aquest és un element que cal tenir claríssim. Companys serà un personatge mitificat durant els mesos que aniran entre el seu empresonament i el seu alliberament. I s'està construint ell el seu mite. I el mite és assumir tota la responsabilitat i culpabilitzar els sectors independentistes del seu partit d'Estat Català, les joventuts, com a responsables del fracàs del moviment. Ell és responsable, però els culpables que hagi fracassat són uns altres. Per tant, està intentant esdevenir una figura de consens i ho aconseguirà. I el judici a Madrid, hi ha unes fotografies d'Alfonso i d'altres fotògrafs molt interessants, tant a la presó de Madrid cel·lular, amb Bernús i amb la resta del govern, com al Tribunal de Garanties Constitucionals, no és un judici com serà el de l'any 40 i que es tractarà d'aquí uns dies. És una mena de parlament on Companys pot actuar com un líder polític que no està sent jutjat, sinó que està exposant la seva pròpia figura, que s'està presentant a la societat com una persona que està disposada a sacrificar-se. I està disposada a sacrificar-se perquè sap que no el condemnaran a mort, perquè sap que no el condemnaran a cadena perpètua i perquè entén, amb prou encert, que allò no va de qui està governant en aquell moment, que són les dretes a Madrid, sinó que va que tard o d'hora les eleccions acabaran tornant a portar les esquerres espanyoles al govern. I per tant, Companys utilitza aquell judici com un faristol en el qual exalta la seva figura. I el judici és un judici absolutament polític, com hem vist. No és un judici de vostè s'ha saltat aquesta llei, aquella altra. És un judici absolutament polític, on Companys és el centre de tot i on Companys aconsegueix el que no havia aconseguit anteriorment. Ara ja ningú li qüestiona el seu catalanisme, ara ja ningú li qüestiona el seu lideratge dintre d'Esquerra Republicana, ara ja ningú li qüestiona que sigui el líder del catalanisme d'esquerres i el president de la Generalitat legítim. I tinguem en compte, i això és molt important, i no li treu transcendència, que Companys, de fet, mai serà votat com a president de la Generalitat. Heretarà el càrrec a la mort de Macià i serà votat pel Parlament, però no pels ciutadans de Catalunya. I com que la guerra evitarà unes noves eleccions, acabarà morint sense haver estat escollit per sufragi directe. Evidentment era diputat, però no havia estat cap de llista ni candidat a la Generalitat. Per tant, el judici que es viurà els últims dies de maig del 35 és una campanya d'imatge brutal de Companys a la qual s'hi presten totes les esquerres espanyoles, a les quals sembla que s'hi presti també el propi sistema judicial espanyol. No és un judici tancat al públic, no és un judici tancat als periodistes, és un judici amb fotografia, és un judici que, si hagués hagut televisió en aquells moments, allò de manera dinàmica l'hagués retransmès en directe. Surt a l'avantguàrdia. Surt a l'avantguàrdia. Tota la transcripció, i es pot consultar avui en dia. Es publiquen llibres sobre tot el procés,
no sé si algú se'ls llegeix perquè són allò il·legibles, però el diferencia de manera absoluta amb el que patirà l'any 40. L'any 40, companys, no hi pinta res en el judici. Se vol condemnar a mort i se'l condemna. L'any 35 se li dona un espai per expressar-se i per situar el que ell vulgui. No és un procés judicial agressiu, no és un procés judicial, ho hem vist, evidentment la veu d'en Jordi Buixaderas no hauria de ser la dels fiscals, entre els quals hi havia figures com Víctor Pradera d'un abrandat espanyolisme carlista en aquest sentit. Però Companys pot fer un al·legat completíssim, es pot netejar la seva imatge i crear-ne una de nova. És condemnat a 30 anys de presó, juntament amb els altres membres del Consell de Govern de la Generalitat, com personatges tan diversos com Pompeu Fabra, se suspèn la Universitat Autònoma de Barcelona, els ajuntaments, tot plegat, però Companys va a la presó sabent que no s'hi passarà gaire temps. Sabent que no s'hi passarà gaire temps perquè les dretes espanyoles i catalanes en aquest moment no són capaces d'articular un govern sòlid. I Companys sap que tard o d'hora les esquerres tornaran a guanyar. I Companys sap, per tant, que no s'hi passarà gaire temps a la presó. I aprofita aquest temps a la presó encara més per esdevenir el líder inqüestionable d'Esquerra Republicana de Catalunya. I per acabar de consolidar la seva imatge de líder sòlid. Companys havia arribat a la presidència de la Generalitat sent un líder sense cap mena de solidesa. Un personatge que era, evidentment, una figura de pes dintre del partit, el segon nom, si veiem els cartells del 31-33 dels mítings, Francesc Macià surt amb un cos de lletra gegantí i Companys surt més gran que els altres, però molt més petit, doncs en aquells moments Companys no és Macià, però s'hi aproxima. No és Macià perquè Macià el respectaven també els sectors conservadors, i a Companys no, però aconseguirà que els sectors socials afins a Esquerra Republicana, Acció Catalana Republicana, el centre-esquerra, podríem dir, la socialdemocràcia catalana, l'acabin acceptant com el seu líder. I això no existia, és a dir, no ho vivia abans de l'octubre del 34. Amb un gest heroic, amb l'assumpció de les responsabilitats, ha creat una imatge que no existia i per tant crea el seu propi mite. És a dir, crea el seu propi mite abans del mite de l'any 40. És a dir, abans de l'assassinat hi ha un mite precedent. El que passa és que aquest mite durarà escassament. Quan s'inicia la Guerra Civil, aquest mite gestat al voltant del 6 d'octubre desapareixerà de manera radical, perquè aquell nou escenari de la Guerra Civil ja no és un escenari per Companys, és un escenari molt més extrem. Companys està al mig, Companys és un socialdemòcrata, un demòcrata. El context de la Guerra Civil el superarà de manera absoluta com superarà a tants altres. Però bé, Companys està a la presó, s'hi passa un any i mig entre el vaixell presó a Uruguai, entre la presó cel·lular de Madrid, entre el penal del Puerto de Santa Maria, on és enviat amb d'altres consellers, serà objecte de reportatges fotogràfics de la premsa com si fossin allò reportatges de la Pantoja a la presó de per allà prop. Per tant, la seva imatge apareix per tot arreu. I quan les esquerres catalanes i espanyoles al febrer del 36 guanyen les eleccions, Companys és alliberat com tants d'altres i arriba a Barcelona a través d'Espanya en tren, on les multituds, no a Catalunya només, sinó per les terres d'Andalusia, de Castella, surten al pas del seu tren a cridar viva Companys, viva Catalunya, perquè és un personatge que ha superat l'escenari català. És un personatge republicà espanyol, popular i que pot arrossegar masses. Arriba a Barcelona, torna a la presidència de la Generalitat i encara fa alguna sèrie de viatges a Sevilla, per exemple, al maig del 36, on el reben de manera efusiva. Per tant, la diferència abismal entre el context dels 30 i el context actual és que avui en dia cap polític català crec que pugui anar a Sevilla, a Madrid o a Corunya i esperar que centenars de persones el rebin amb aplaudiments. Per què? Perquè Companys està presentant un projecte català per a Espanya. Avui en dia el que s'està presentant és un projecte, o una part de la societat catalana, un projecte català per a Catalunya i Espanya ja s'ho farà. Però aquesta és una diferència que cal tenir clara. La història ha fet que a partir de la seva mort Companys sigui allò utilitzat per uns i altres cap a la banda que més útil els hi era. I han convertit Companys en un independentista quan no ho era, en un sindicalista revolucionari quan no ho era,
És a dir, la seva mort ha estat útil per molts d'altres. Però Companys el que era, al cap i a la fi, era un demòcrata, un socialdemòcrata, que el que va proposar amb el 6 d'octubre del 34 era un intent d'encaixar aquella Catalunya, que era l'únic territori autònom, en una Espanya que volien diferent. Caldrà veure si la distància històrica és tal, i si els resultats del 27 de setembre canviaran aquesta visió i aquesta trajectòria històrica. No ho sé, potser no. Potser ens trobem d'aquí 20 anys en aquesta sala fent una conferència sobre el 27 de setembre i el podem situar en una dinàmica i en una llista que va dient 6 d'octubre del 34, 9 de novembre, 27 de setembre, i no passa res i aquí estem tots iguals. Però el que no podem fer és situar Companys on no era, dir que Companys era una cosa que no era. I això, i amb aquesta reflexió acabo, és important per tenir en compte que des de la dreta espanyola i també des de l'esquerra sempre s'ha dit que el nacionalisme català era, de fet, en el fons, independentista i que per tant la proclama de Companys i el gest de Companys no deixava de ser un intent, en el fons, de portar Catalunya cap a un escenari independentista. Segurament, i això també ho diran, el 35 en el debat a les Corts, debatent sobre si s'ha de suspendre o no l'autonomia, segurament tenien raó. És a dir, qualsevol nacionalisme al final el que vol és un estat per aquella pretesa nació que està reivindicant. Per tant, caldria reflexionar sobre si realment tenien raó José Antonio Primo de Rivera a finals del 34 a les Corts com a diputat quan els deia els de la Lliga: vostès al final són el mateix que els d'Esquerra Republicana. Vostès són uns separatistes, el que passa és que no ho poden expressar encara perquè no creuen tenir la força suficient. Estarem avui en dia en el moment en el qual hi hagi aquesta força, ho veurem en els propers mesos. I amb això els demano disculpes per la meva veu i els agraeixo la seva presència. Bé, gràcies Jordi Baixaderes, gràcies Arnau González. Realment crec que les expectatives que tenia eren altes, però crec que les han superat. La interpretació d'en Jordi Baixaderes, magnífica, i l'explicació i lectura de l'Arnau crec que també ha estat molt. Ara ja tenim una estona, si voleu, per fer una mica de debat. En tot cas demanaria, tenim 20 minuts, tot estirar. Si voleu fer alguna pregunta, més que intervencions llargues, jo demanaria alguna pregunta molt concreta, alguna cosa, alguna puntualització, algun aspecte que vulgueu tocar. Recordeu aleshores que el dia 15, dijous de la setmana vinent, hi ha la segona part, que seria el 75è aniversari de l'afusellament d'en Lluís Companys, a càrrec de Soler Sabatés i un altre cop en Jordi Baixaderes. Si hi ha alguna pregunta ara és el moment. Aixequeu la mà si n'hi ha alguna. Allà, una pregunta. Allà una altra, dues. Si li podeu passar el micròfon. Intenteu ser breus i si pot ser. Seré concís. Primer, agrair-vos les intervencions, ha sigut meravellós, superclar i explícit. Sobretot li volia comentar a l'Arnau com veu el present i el futur d'aquest país. Això que ell té aquestes dubtes d'aquí a 20 anys com ho haurem viscut, si seran dates que continuarem rememorant com a possibilitats de futur un altre cop, o veu que hi ha un futur realment immediat. Clar, immediat tampoc parlem de 2 dies. Hem de deixar-ho en un temps raonable. Bé, jo crec que aquí una cosa és el que ha de dir l'historiador, que l'historiador se suposa que no... pràcticament que no té opinió personal, però bé, que ha d'intentar moure's en una certa ambigüitat per no crear després suspicàcies a l'hora de llegir els seus llibres i tot plegat. Però bé, jo crec que arribats al moment actual, no és que sigui ara o mai per l'independentisme, però crec que l'escenari actual i el context català-espanyol, ja no l'europeu, perquè és una altra qüestió, però el context català i espanyol ens està dient que si l'independentisme vol tirar endavant, i aquí cadascú que opini el que vulgui, que voti el que vulgui, doncs ara és el moment. Jo, en perspectiva, veig
en 1 o 2 anys veig una Catalunya independent si realment l'assumpció dels riscos possibles per part dels sectors que defensen les posicions independentistes són sincers, i crec que ho són. I si no hi ha una sorpresa majúscula amb el nou govern que hi hagi a Espanya, que no crec que hi sigui, i per tant crec que no hi haurà cap mena d'oferiment, oferta o proposta. La realitat em pot desmentir absolutament i pot ser que la CUP no arribi a un acord i no hi hagi govern aquí i després governi Podemos a Madrid i tot sigui... Però jo crec que l'escenari és clar. Els sectors independentistes, en aquest sentit, crec que tenen una única via i se l'han posat ells mateixos. O tiren endavant o és un suïcidi polític per ells. Per tant, jo crec que a 1 o 2 anys vista veurem una Catalunya independent. Bueno, és possible, és viable. Hi ha molts altres jocs de pressions, sobretot a la Unió Europea, que tindran pes. Quan Madrid es negui a qualsevol cosa, Europa no té ganes de res, de cap canvi. Però quan Madrid es negui a tot, caldrà veure com s'actua des d'aquí. El que ens diferencia avui del passat és que la iniciativa en aquest cas està a Barcelona i les armes no són una sortida viable a res. I els arguments legislatius, legals, constitucionals tampoc. La diferència és aquesta. Per primera vegada hi ha una part de la societat catalana que vol la independència. Per primera vegada això no havia passat mai. Això és una novetat absoluta. Ni Companys la volia, ni Macià sembla que la volia realment. I això és un canvi absolut. I la iniciativa està en aquesta part de la societat catalana, que té totes les possibilitats de portar-ho endavant. I si no ho fa és perquè els dirigents que estan al capdavant d'aquest moviment no tenen prou valentia. No puc posar al cap dels líders dels partits polítics, però està en les seves mans. Després en disfrutarem o en patirem les conseqüències, però està a les seves mans. Hi ha una altra pregunta aquí. Tornant al temps de la República, un punt, la CDT sabem que no va voler presentar-se a eleccions. M'agradaria saber quina és la teva opinió. Després, la llei de contractes de conreu va accelerar molt la pujança de la dreta o consideres que va ser una mica, encara que avui dia seria una cosa modesta, en aquell temps un punt massa agosarat, massa avançat? I l'última, amb Ventura Gasol, de forma directa, en Macià no podia veure gaire els companys. Si és la teva opinió. Bé, començant per... Aquesta versió és directa, eh? Sí, sí. Començant per la CNT, evidentment la CNT té un paper transcendent perquè a la societat catalana hi ha 2 grans partits, la Lliga i Esquerra Republicana, i la CNT, com que no és un partit, té una presència importantíssima, però sembla que no hi és. Clar, la CNT juga a una altra lliga. Els partits es van presentar a les eleccions, la CNT vol una revolució. La república li sembla, en els seus primers moments, fantàstica, millor una república democràtica que no una dictadura, però evidentment per ells és massa moderada, massa tèbia, i per tant la CNT directament a finals del 31 i el 32 ja està superant la república per totes bandes. Companys té una certa aproximació, una certa afinitat, contactes amb els anarquistes. Els té perquè la societat catalana d'aquells moments, com la d'avui en dia, com qualsevol, és porosa i la gent no és només d'una cosa. És de la CNT, algun també és militant d'Esquerra Republicana a la vegada, és del Sant Andreu de futbol i no sé què. Per tant, la CNT té un paper determinant, el que passa és que en el moviment del 6 d'octubre no hi juga cap rol. Alguns dels seus membres en determinats punts de Catalunya sí que assalten l'Ajuntament del poble i proclamen el comunisme llibertari, però com a tal la CNT no s'hi vol implicar perquè li sembla que aquest tipus de moviment ja no toca. Per ells la revolució absoluta és el que ja toca l'any 34. No fer una revolució perquè la república sigui socialdemòcrata o sigui més conservadora, no. Diran, a mi no m'expliquin la Constitució. Jo el que vull realment és assaltar el poder, acabar amb el capitalisme i fer un canvi radical. Pel que fa a la llei de contractes de conreu, no és pas radical, és molt moderada. El que passa és que estaven vivint als anys 30 un moment on Europa estava entre 2 grans moviments polítics extrems. La Unió Soviètica existia, avui en dia sembla que no hagi existit la Unió Soviètica.
Si expliques als alumnes de 20 anys de la universitat i em diuen la Unió Soviètica, no sé, jo vaig néixer després del 91, però va existir la Unió Soviètica, la Revolució Russa va existir, Lenin va existir, Stalin també, i la Unió Soviètica està allà. I la Unió Soviètica fa por a tots els sectors conservadors, fa por a l'Església, però por de veritat. És a dir, hem nacionalitzat tot allò de les propietats agràries, hem destruït les esglésies ortodoxes de Rússia. Tenen por i utilitzen la demagògia. I la llei de contractes de conreu quasi bé la qualifiquen de llei d'expropiació massiva de les propietats agràries quan no ho és. I per altra banda hi ha una altra contrademagògia que també té bases reals. Hitler existeix, Hitler està al poder, Mussolini ho està, tota l'Europa central i de l'est està en mans de dictadures d'extrema dreta. I la CEDA, Gil Robles, però no la Lliga, s'inspira en la seva estètica i en el seu vocabulari en Mussolini, en la dictadura portuguesa. Per tant, és una llei moderada. El que passa és que si estàs en un moment de polarització demagògica entre uns suposats extrems, quan de veritat a Catalunya hi havia 4 comunistes i 4 feixistes, i a Espanya 3/4 del mateix, doncs evidentment aquella llei serveix perquè la dreta catalana i espanyola porti el conflicte d'aquella llei moderada a uns nivells, evidentment, que no els hi corresponia. De la mateixa manera que Esquerra Republicana defensa la llei com si estigués defensant allà la cosa més revolucionària de la història de Catalunya, quan tampoc ho és. I l'enfrontament Companys-Macià, enfrontament o manca d'afinitat en els caràcters, doncs és absolutament real. I és real també aquesta diferència entre la seva projecció pública. Macià és absolutament inqüestionable i Companys és criticat i és dubtós de moltes coses per molta gent. I mai arribarà fins a la seva mort a ser equiparat amb Macià. I mira que ho intentarà, perquè Companys farà, quan arribi a la presidència, farà un tour per Catalunya com el que havia fet Macià, visitarà pobles, ciutats, fàbriques, es farà petons amb milers de nens i tot plegat, farà el mateix que feia Macià, que era anar al territori i que la gent el conegués. Però no arribarà a tenir aquest mite en vida que senzillament li comportarà la mort. En vida mai arribarà. Macià, el seu simple aspecte físic ja era tan heroic i quixotesc que no calia més explicacions, i a més havia sigut la figura contra la dictadura de Primo de Rivera, i per tant són dos personatges ambivalents que no s'entenen un sense, sobretot Companys sense Macià, però que realment, com que tenen presidències separades i un segueix a la mort de l'altre, realment són dos períodes absolutament diferents. Macià sembla que tot és possible i amb Companys es veu que la vida és molt més complicada. Macià té un poder taumatúrgic, la gent acudeix a Macià perquè li soluciona els problemes i durant uns mesos, el 30 o 32, tot sembla possible i amb Companys es veu que la vida és molt complicada, que hi ha una Europa immersa entre feixistes i comunistes, que hi ha revolucionaris anarquistes, que hi ha una església que no vol deixar anar cap part del seu poder. Per tant, Companys el que és el símbol de la realitat complexa d'una societat com la catalana d'aquells moments, immersa en una Espanya i una Europa que avui en dia seria difícil d'assumir per la classe política que tenim. Seria ingestionable per la classe política que tenim, aquella complexitat. Hi ha una altra pregunta aquí. Sí, hola. Potser avui no toca, però voldria saber per què el Companys, al final de la guerra, quan va anar a França, no va tenir cap relació amb els catalans i espanyols que estaven als camps de concentració. I després alguns d'aquests van anar a treballar a la línia Maginot i tampoc no sap que tingués cap relació amb ells. Senzillament el Company es va quedar a Bretanya i des d'allà feia viatges a París a 400 quilòmetres per la malaltia del seu fill, el Lluïset. I el Churchill li va dir diverses vegades que s'anés a Anglaterra per ajudar-los a la guerra perquè corria perill quedant-se a França i el Company es va negar a anar-se'n a Anglaterra. I llavors què va passar? Que els alemanys el van agafar, etc. La vida de Companys des del 34, quan arriba a la presidència de la Generalitat, fins al seu afusellament, hi ha molts moments, i la seva pròpia correspondència quan està a la presó del 35, en els quals pots veure un caràcter en el qual aquests gestos dramàtics i fins i tot la disposició a morir, a esdevenir un màrtir, hi són presents.
Companys està a París i a la Bretanya el 39 i Companys té correspondència amb molta gent que li demana ajudes econòmiques i persones que estan als camps de refugiats del sud de França i d'altres parts. Companys no té diners per ajudar aquella gent, té uns pocs recursos i com passa a la vida sempre, ell és el president, hi ha diputats, hi ha autoritats, com passa sempre, quan hi ha pocs recursos, qui els té doncs els utilitza per sufragar la vida de les persones amb certa rellevància institucional. No se'n va pel seu fill, però també jo crec que no se'n va perquè és un personatge esgotat de la guerra. És un personatge esgotat que ja no té gaires ganes de viure. És un personatge absolutament marginat quan està a l'exili. És a dir, el mite neix de la mort. Companys és un personatge que ningú vol mantenir relacions polítiques amb ell quan ha sortit de Catalunya a principis del 39. Ningú. Es fan propostes de govern en el qual molts sectors diuen d'acord, però si Companys no és el president. Ningú vol estar al costat de Companys l'any 39. En canvi, quan és detingut i afusellat, tothom reivindica Companys. Tots els països necessiten mites i això és normal, no? Però és un personatge absolutament, un personatge apastat, és a dir, la gent s'aparta d'ell. En canvi, per altra banda, intenta ajudar persones dels camps, tampoc té recursos, han donat els diners de la Generalitat del govern de la República Espanyola i aquest doncs, ho utilitza en altres direccions. Per tant, és un personatge en el qual el mite neix amb la mort. Sense la mort de Companys segurament hagués viscut fins als anys 60 o 70, hagués mort sense pena ni glòria i allà hagués quedat oblidat. El seu afusellament és contraproduent per l'objectiu segurament que pretenia. Però és una figura que sense l'afusellament avui en dia no estaríem fent aquesta conferència segur. Sí, alguna altra pregunta? I si no... Sí, n'hi ha una? Una més. Sí, ara et passen el micro. M'agradaria, si poguessis aclarir dos punts. Un, el diner al moment que marxen cap a l'exili, el govern espanyol es queda amb els cabdals de la Generalitat. No passa el mateix amb el govern basc, que se'ls queden ells. Després va poder fer servir aquest diner o no es va poder fer servir aquest diner que es va donar a la part espanyola, al govern espanyol. I l'altre punt és l'anecdòtic. Vull dir, ell sempre anava amb el mocador, aquell mocador fora, no? Llavors deia, porta la pajarita, li deien. Però llavors, en la veu aflautada que de vegades tenia, li van treure, crec que el pajarito del paral·lel. M'agradaria si pots aclarir un punt d'aquests, degut al mocador i el que diguessin el pajarito del paral·lel. La qüestió dels diners, és evident que els bascos en qüestió de diners són més espavilats que nosaltres. Això és manifest històric. La banca basca ha sobreviscut com a tal i el sistema de caixes catalans pràcticament ha desaparegut, però bé, això ja és qüestió. La Generalitat dona els seus diners al govern republicà i el govern republicà, evidentment, també financia unes mínimes estructures de la Generalitat que també, per altra banda, es poden alimentar d'una sèrie de quantitats de diners que Tarradellas ha anat traient durant la guerra de manera molt polèmica i mai aclarida del tot. És a dir, la qüestió dels diners sempre, en una herència de 2.000 euros en una família es pot acabar produint algun assassinat. Els diners sempre són complexos i en un context com el de la guerra hi ha molts capitals que durant el conflicte van sortint cap a banques estrangeres i que després no acabem de saber encara els historiadors quin control es té. Però el gruix dels diners de la Generalitat són donats al govern republicà. I després no torna, evidentment no torna aquest gruix, sinó que torna en part per finançar la vida d'alguns, com el president de la Generalitat, que viu també d'aquests recursos que Tarradellas gestiona de manera particular. La qüestió del mocador, del pajarito, de la vida suposadament animada de Companys, és un tema que no he tocat però que és important. Durant la guerra i abans Companys és criticat per home faldilles, de faldiller, moltes dones, molta vida al bar, als bars. Això és real, però és que és la vida real de la societat occidental. És a dir, Francesc Cambó també tenia una vida molt animada. El que passa és que Companys, a diferència dels líders conservadors o de Joan Estalric, que tenia una filla il·legítima, per exemple, una militant de les Joventuts de la Lliga, doncs és que Companys ho fa públic, es separa públicament abans de la llei del divorci i viu durant molts anys
separat de la dona i dels fills. I això, davant de la moral conservadora, evidentment, genera una animadversió absoluta. És a dir, li podien haver dit, bé, nosaltres ho acceptem, però no ho faci públic. Tots nosaltres tenim les nostres coses, però no ho fem públic. I per altra banda, era un personatge, com a tots, que li agradava la bona vida, que li agradava allò, jugar al billar, que li agradaven els bars, i la política també, perquè la política es feia als bars, en molts casos als anys 20 i 30. I si veiem les fitxes de seguiment que la policia espanyola feia de Companys als anys 20, quan era diputat a Madrid i quan durant la dictadura Primo de Rivera a Barcelona tenia 2 policies assignats que li feien un informe diari i deia avui el senyor Companys ha passat de casa al despatx al bar peninsular, del bar peninsular al despatx, ha tornat al bar, s'ha vist amb no sé qui, ha tornat després al bar, al restaurant. Doncs veurem que està molt al bar, però és que la política també es fa als bars, o es feia en aquells moments als bars. I això provocarà que hi hagi una imatge frívola, absolutament frívola, intencionada de Companys, com la podria haver hagut si els afers de Can Bo s'haguessin fet públics. És a dir, Can Bo també tenia molts afers pels llocs, i segurament fills i filles il·legítims, però evidentment eren molt més allò, s'ho guardaven molt més de cara a allò, que la roba la rentaven a casa. I per tant es va utilitzar aquesta imatge de Companys, sobretot durant la Guerra Civil. Veiem desenes de publicacions al bàndol franquista en el qual el pajarito, es parla de la seva vida animada, es fan dibuixos allò de la cara de Companys en una gàbia d'ocellets. La vida animada hi era, el que passa és que s'utilitza contra ell com un argument contra la seva figura. No s'utilitzen d'altres, perquè els altres són més reservats. La vida personal, aquest és un etern dilema dels historiadors. La vida privada dels polítics o la vida privada dels intel·lectuals, dels escriptors, ens ha d'interessar o no. L'hem d'investigar o no. És transcendent o no ho és. A vegades preferiries no conèixer l'actitud personal d'un escriptor, d'un poeta, d'un cineasta dintre de casa seva. Preferiries no conèixer-la, perquè no tornes a veure les seves pel·lícules o la seva poesia de la mateixa manera. Encara que, per altra banda, és la mateixa persona. Per tant, és un tema extraordinàriament delicat i en el qual hi ha certes figures que, evidentment, generen amb més facilitat aquests comentaris sobre vida privada que no pas d'altres. Hi ha l'última paraula aquí, sisplau, i ja hauríem d'anar acabant. Bona tarda a tothom. Per quina raó sempre parlem del passat i poques o poquíssimes o mai parlem del futur? Gràcies. Bé, aquest és un dilema. Evidentment, els historiadors som gent còmoda, que ens agrada analitzar el passat, perquè el passat ja en moltes ocasions la gent ja s'ha mort i no poden contradir-te, i els papers ja ha escrit el que ja ha escrit, i per tant és més fàcil. I parlar del futur segurament ens provoca certes discussions internes amb nosaltres mateixos, perquè estem fent prospeccions del que evidentment no sabem què passarà i nosaltres estem molt més segurs en el terreny del passat. Però li diré que en algunes intervencions, per exemple en un congrés que vaig anar a França fa un any, vaig fer prospeccions de futur i el públic, en canvi, a diferència de vostè que voldria que es parlés de futur, em va criticar per connectar el passat amb el present i buscar alternatives de futur. És a dir, és complex que en actes d'aquest tipus s'accepti que algú que ve a analitzar el passat parli del present i del futur. I això, evidentment, a vegades fa que la història, evidentment, jo li diré el que passarà, puc pensar el que crec que pot passar. No sé el que s'esdevindrà ni a Catalunya ni a cap part del món, però no acabem de trobar una solució clara perquè la gent ens respecti intel·lectualment si només parlem del que pensem que passarà en el futur. Llavors la gent, com vostè o un altre espectador, un periodista, et dirà que estàs fent política i que el que t'has de cenyir al passat, perquè la història és la història i la història està allà i és inqüestionable i el futur ja passarà. Per tant, és complicat. Vull dir, jo subscric el seu comentari, m'agradaria més parlar del futur, però això genera certes ambivalències. Si jo parlés del futur molta estona em dirien que aquest acte és un acte polític. Sí. Molt bé. Jo crec que ens ho notem. La secció d'història se nota com un deure
parlar alguna vegada del futur. No sé si convidarem a l'Arnau o en Jordi Boixaderes, però potser sí que alguna sessió d'història podria ser sobre el futur. Gràcies un cop més i crec que fins un altre, fins dijous que ve.